La Cambra ha acollit avui una jornada orientada a promoure la internacionalització de les empreses del sector creatiu, bàsicament relacionades amb l'audiovisual i el cinema. Del treball en xarxa i de les trobades bilaterals, els organitzadors esperen que sorgeixin vincles personals i, posteriorment, fructifiquin negocis. A l'octubre hi haurà una altra trobada internacional a Bari, a Itàlia. Bona nit. El Consell d'Economia Social ha decidit prioritzar la construcció d'un equipament que doni servei a les associacions i empreses d'economia social. És una declaració política i simbòlica, però que posa de manifest la necessitat de disposar d'un espai que doni cabuda a les entitats. Una d'elles podria ser el restaurant del Temps La Trobada. Al Banc d'Aliments El Rebost també s'ha contemplat que pugui anar al nou equipament. El quadre de l'escriptora Paulina Pi de la Serra, que copresideix el Saló de Plens, canviarà en 3 setmanes quan es pengi el retrat de l'arquitecte Lluís Monconill, nou il·lustre per decisió del ple de maig. Serà el 18è terrassenc distingit amb aquest honor i desplaçarà Pi de la Serra a una paret lateral de la sala. L'Ajuntament ha encarregat l'obra a l'artista terrassenca Carmen Valverde. Terrassa acull el rodatge d'una producció coreana per a la plataforma Netflix. Durant aquests dies, als voltants del carrer Topeta s'han omplert de vehicles i tota la maquinària pròpia dels rodatges per gravar en una casa senyorial que es troba a l'alçada del carrer Sant Quirze. Es tracta d'una part de la sèrie Recuerdos de la Alhambra, que després de Terrassa passarà per Granada i per Girona. El projecte europeu Quimera, per impulsar clústers culturals, creatius i innovadors a l'àrea mediterrània, ha celebrat avui una jornada de treball a Terrassa. La Cambra i el Parc Audiovisual de Terrassa són els representants catalans en aquesta iniciativa, que es va iniciar el desembre del 2016 i que té una durada de 3 anys. La Cambra de Comerç, Indústria i Serveis acull al llarg de tot aquest dimecres una jornada orientada a promoure la internacionalització de les empreses del sector creatiu, bàsicament relacionades amb l'audiovisual i el cinema, un puntal emergent a Terrassa. Concretament, assisteixen a aquesta trobada emmarcada dins del projecte europeu Quimera una 70ena de persones representants de 53 empreses i institucions de tota la Unió Europea i 17 organitzadors, socis del projecte de cooperació. Són empreses que subministren serveis d'espectacles, serveis audiovisuals, serveis tecnològics d'animació, de 3D, de realitat virtual, realitat augmentada, i que es troben avui per aprendre els uns als altres, per aprendre d'entre tots i per fer networking. A la sessió del matí, com veieu, tenim una conferència on hi ha experiències empresarials entorn a internacionalització d'aquest sector, i a la tarda farem un B2B on les empreses s'aprofitaran per conèixer-se i fer negocis. I a més és un sector que està creixent molt, és un sector molt jove, per tant són empreses molt petites que encara no s'han internacionalitzat en la seva majoria, per això necessiten aquest impuls. I nosaltres les estem ajudant que aquest sector que està bullint ara mateix a la ciutat que creixi més. Del treball en xarxa i de les trobades bilaterals, els organitzadors esperen que sorgeixin vincles personals i, posteriorment, fructifiquin negocis. El projecte Quimera es va iniciar el 2016 per fomentar la competitivitat i la cooperació entre empreses creatives d'Itàlia, Eslovènia, Portugal, Grècia, França, Albània i Espanya. A l'octubre hi haurà una altra trobada internacional a Bari, Itàlia. El projecte Quimera finalitza el 2019. Cadascun dels 6 districtes de Terrassa disposarà de 83.300 euros per a inversions. El procés per decidir a què es destinaran aquests diners acaba de començar. La data màxima per presentar les propostes és el 20 de juny. L'Ajuntament de Terrassa impulsa un nou procés de participació ciutadana per a decidir inversions als districtes. Durant els propers dies, els Consells Municipals de Districte debatran i aprovaran les bases reguladores del procés. De moment, el Consell del Districte 2 ha aprovat una proposta de bases que presenta com a principal novetat l'obertura a tota la ciutadania de la presa de decisions.
El 2016 i 2017 els districtes ja van prioritzar inversions, però només hi van intervenir els membres dels consells municipals. Cada districte disposarà d'un màxim de 83.300 euros per destinar a inversions circumscrites al seu territori. Fins al 18 de juny, a més d'aprovar les bases del procés, cada consell establirà en quins àmbits es podran presentar propostes d'inversió, a partir dels criteris fixats per l'informe anual del consell, un document que estableix les prioritats del districte a partir de les necessitats detectades. El 20 de juny està previst obrir el termini per a presentar propostes. Aquest nou procés als districtes se suma al que s'acaba de dur a terme per a decidir les accions de dinamització comunitària, en què cada districte ha decidit com invertir 10.000 euros en activitats que enforteixin el teixit associatiu i fomentin la vida en comú i les relacions en xarxa al territori. Tots dos processos són fruit del compromís del pla de mandat de dotar els consells de districte de recursos econòmics de gestió i decisió pública. Alumnes de dos centres educatius de Terrassa participen aquests dies en una acció comuna a tota Europa per conscienciar sobre la quantitat de residus que llancem de forma incontrolada a la natura. L'objectiu és promoure accions de sensibilització a través de la recollida de la brossa abocada il·legalment als boscos, a les platges i també als marges dels rius. Ampolles, llaunes, papers són alguns dels objectes que els 60 alumnes de tercer d'ESO de l'escola El Cingle han trobat a prop de l'antiga estació de Torrebonica aquest matí de dimecres. Aquest centre participa en la campanya de sensibilització sobre els residus als espais naturals Let's Clean Up Europe i dins del projecte d'apadrinament de l'Anella Verda. Fa un mes també s'hi va adherir l'Institut Can Roca. La jornada es planteja com una acció directa de retirada de deixalles. Els estudiants avancen en el seu recorregut recollint brutícia i separant-la segons la seva tipologia per tal de facilitar-ne el reciclatge. La campanya està impulsada per la Comissió Europea. L'any passat va comptar amb la participació de 8.000 persones en accions que es van realitzar a boscos i parcs naturals de 37 comarques catalanes. En total es van recollir més de 75.600 quilos de residus. Prop de la meitat eren envasos. Aquesta setmana, els passejants del Parc de Vallparadís han vist com uns operaris treballaven amb els plataners que hi ha entre el torrent de les Fades i el pont de la Mútua. És una operació visualment espectacular, però que entra dins de la normalitat del Servei de Manteniment de Parcs i Jardins. Es tracta d'una revisió preventiva per comprovar que els arbres més vells continuen sans i, si hi ha branques seques, tallar-les. Està contemplat dins del contracte de manteniment del Parc de Vallparadís com a inspecció a fer i es fa cada 2 anys. Terrassa podria comptar aviat amb un equipament que concentri l'activitat de les entitats vinculades a l'economia social. El recent alliberat espai del restaurant La Trobada o el banc dels aliments del Rebost són algunes de les possibilitats que s'han posat sobre la taula en una jornada de treball celebrada aquest dimarts. El Consell d'Economia Social, en el que hi participen l'Ajuntament, partits polítics i entitats, ha decidit prioritzar la construcció d'un equipament que doni servei a les associacions i empreses d'economia social. És una declaració política i simbòlica, però que posa de manifest la necessitat de disposar d'un espai que doni cabuda a les entitats. Una d'elles podria ser el restaurant del temps La Trobada, que fa pocs dies que ha marxat de la Seu dels Minyons i busca un espai. El banc d'aliments El Rebost també s'ha contemplat que pugui anar al nou equipament, segons s'ha comentat el Consell. A més, disposar d'un edifici destinat a l'economia social també permetria fer-hi activitats, fires i allotjar-hi el servei d'economia social. Aquest nou equipament, doncs, ha estat un dels temes més debatuts en el Consell. La XES, la xarxa d'economia social de Terrassa, ha estat una de les veus més actives, proposant també la creació dins l'Ajuntament d'un observatori que vetlli per les contractacions socials, solidàries i sostenibles dins el consistori, amb independència de l'aprovació del pla estratègic que fa mesos que s'està debatent. D'altra banda, en la reunió es va votar a favor de la incorporació de les propostes de la CUP al pla, la creació d'una moneda social, la contractació municipal a empreses ètiques, un mercat agroecològic, que hi hagi aliments eco del Vallès als menjadors escolars i facilitar l'accés als locals buits del Vapor Gran a les empreses d'economia social i solidària, entre d'altres.
Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. Primers moviments al sènior femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. El club agarenc ha comunicat 3 renovacions i 2 baixes per la temporada vinent. Continuen Cristina Cantero, un fruit del planter de l'entitat, i les dues jugadores que van arribar la temporada passada, la madrilenya Elia Montoya, que ha estat la segona màxima golejadora de l'equip, amb 31 dianes, i la boia andalusa Àngela Ruiz. Per contra, no seguiran sota les ordres de Xavi Pérez la sabadellenca Noelia Mora, que ha fitxat pel Centesi hongarès, ni la boia nord-americana Sierra Smiley, que ha tornat al seu país. El Club Deportiu Terrassa tornarà a tenir secció de frontenis la temporada que ve. D'aquesta manera, torna a una secció que als anys 80 i 90 va ser de les millors de Catalunya i que fins i tot es va proclamar campiona del món. La recuperació d'aquest esport a les Pedritges ha estat possible gràcies a la rehabilitació del frontó. Després d'uns anys en què els clubs esportius al pàdel s'han menjat pistes de frontenis, el Club Deportiu Terrassa tornarà a tenir secció d'aquest esport que tanta difusió va tenir durant els anys 80 i 90. L'entitat de les Pedritges recupera la secció de frontenis de cara a la pròxima temporada 2018-2019 i ho fa amb un frontó renovat que compta amb les mesures oficials per competir. De fet, 3 parelles competiran a nivell oficial amb el Club Deportiu Terrassa i se sumaran així a les que ja té el Club Natació Terrassa, l'altre club de la ciutat, amb una potent secció de frontenis. La inauguració del nou frontó va comptar amb una reedició de la darrera final del Campionat de Catalunya, un partit entre la parella del Club Natació Terrassa, Pol Dalmases i Dani López, i Albert Gargallo i Joan Manuel Gargallo del Sant Fost. La recuperació de la secció de frontenis del Club Deportiu Terrassa suposa la tornada a l'activitat d'una secció mítica que va donar molt al club i que va arribar a competir a nivell internacional. La parella formada per Pere Fiter i Xavi Sellarès va ser campiona d'Espanya en 4 ocasions durant els anys 80. Fiter i Ferran Velasco van aconseguir el 5 proclamant-se campions del món a Cuba el 1990 i penjant-se la medalla de plata als Jocs de Barcelona quan el frontenis va ser esport d'exhibició. Maria Ruiz i l'Accent Harville han estat els guanyadors de la cursa popular de Poblenou celebrada el passat diumenge. En categoria infantil, el triomf ha estat per Aroa Jiménez i per Sete Toledo. Diumenge al matí es va disputar la 13a edició de la cursa popular Poblenou Zona Esportiva, prova inclosa dins del circuit Activa't. Unes 200 persones van prendre la sortida en alguna de les dues curses organitzades per l'Associació de Veïns de Poblenou Zona Esportiva, la SOCI, la Mitja Marató de Terrassa i el Club Nen Ràpid Running Club. Uns 150 atletes van participar en la prova d'adults de 5 quilòmetres amb sortida i arribada al Centre Cívic Avalí Estranger, que constava de 2 voltes a un circuit de 2,5 quilòmetres pels carrers adjacents. El club I Run With Liva va tenir un clar protagonisme, ja que 2 dels seus atletes van ocupar les 2 primeres posicions i amb el mateix temps, 17 minuts i 27 segons. Tot i que l'Azen Harville va començar a comandar la prova, el seu company Miguel Ángel Domínguez el va atrapar passant primer per la línia d'arribada. La tercera posició va correspondre a Alberto Lao. En categoria femenina, victòria per a Maria Ruiz del Terrassa Esports Ciclos Trujillo amb un crono de 19 minuts i 40 segons. Míriam Torres del Club Atlètic Castellà va ser segona i Laura Fabra tercera. Abans de la prova d'adults va tenir lloc la infantil d'un quilòmetre amb triomf per a Sete Toledo i Aroa Jiménez en categoria masculina i femenina, respectivament. La propera cita de l'atletisme local tindrà lloc per la Festa Major de Terrassa el dissabte 30 de juny i amb novetats, ja que la cursa d'adults s'escurça i serà de només 5 quilòmetres. El secretari de la Fundació Mina, Avelí Martorell, i el president del Club Handbol Terrassa, Ricard Guardeño, han firmat un nou conveni de col·laboració per donar continuïtat a la tasca de difusió d'aquest esport a les escoles de la ciutat. Aquesta col·laboració es va iniciar el 2016 a iniciativa de la directiva del Club d'Handbol, que va sol·licitar suport per continuar amb la tasca d'apropar i facilitar als infants la pràctica d'aquest esport, sempre des de la vessant educativa, cultural i socialment integradora. En el marc d'aquest conveni es va celebrar fa poc el 9è torneig Ciutat de Terrassa de mini handbol.
El Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa fa molts anys que mostra la mateixa imatge, però d'aquí poc s'hi faran canvis en alguns dels seus elements. Serà a la Galeria dels Terrassencs Il·lustres i no es donaran a conèixer fins al proper 4 de juliol. És el quadre de l'escriptora Paulina Pi de la Serra, pintat per Roca Lavern, que copresideix el Saló de Plens. És l'últim que es va incorporar a la Galeria dels Il·lustres ara fa 26 anys. Aquesta imatge canviarà en 3 setmanes quan es pengi el retrat de l'arquitecte Lluís Monconill, nou il·lustre per decisió del ple de maig. Serà el 18è terrassenc distingit amb aquest honor i desplaçarà Pi de la Serra a una paret lateral de la sala. L'Ajuntament ha encarregat l'obra a l'artista terrassenca Carmen Valverde, que aquests dies treballa contra rellotge per acabar-lo just per festa major. No en mostrem cap imatge general ni tampoc de la cara per guardar el misteri fins que la seva incorporació a la Galeria dels Il·lustres sigui evident. De fet, Valverde és a punt d'acabar la pintura i només li queda algun retoc i vernissar-lo. Després serà el torn del Marc, un altre treball complex que requereix feines de ebenisteria i talla de fusta. Doncs és un honor, no? Qualsevol artista li agradaria fer doncs el que jo he fet ara, no? És un honor. I a més, sent la primera dona pintora, no?, de Terrassa que pot tenir el quadre allà, és una sensació increïblement meravellosa. El quadre segueix els patrons dels seus 17 predecessors. Fa, a números rodons, 1,5 metres d'alçada per 1 metre d'amplada. Per pintar el retrat, Carmen Valverde s'ha basat en una de les poques fotos de l'arquitecte, nascut fa 150 anys. També s'ha documentat per incorporar detalls, colors i vestits totalment fidels als de l'època. Vaig haver de fer un treball de recerca per posar-me a l'època. Em van ajudar tant des de l'Ajuntament com de l'Arxiu Tovella, de l'Arxiu Municipal, del Museu Tèxtil. Aquests professionals han estat en contacte amb mi per poder fer el retrat una miqueta fidel i posar-me una miqueta a l'època del senyor Monconill. La imatge sencera del retrat no la podrem veure fins el dimecres 4 de juliol. A poques hores d'acabar-se la festa major, es descobrirà ja al Saló de Plens en un acte públic en presència dels descendents de Lluís Monconill. Carmen Valverde és terrassenca i s'ha especialitzat en pintura naturalista. Col·labora en diferents ONGs i ha participat en experiències pedagògiques per fomentar la igualtat a través de la pintura. També ha estat comissària i directora tècnica en diverses exposicions. Terrassa acull aquests dies el rodatge d'una producció coreana per a la plataforma Netflix. Els treballs se centren als voltants del carrer Topeta, en una casa senyorial que es troba a l'alçada del carrer Sant Quirze. Es tracta de la gravació d'una part de la sèrie Recuerdos de la Alhambra, que també passarà per Granada i posteriorment per Girona. La sèrie de Netflix compta amb un repartiment de projecció internacional, com són els dos protagonistes, Hyun Bin i Park Shin-hye. La producció està dirigida per Ahn Hil-ho, també responsable de la sèrie Strangers. Avui acabem amb les imatges del rodatge d'aquesta nova sèrie de televisió que es fa a Terrassa. Demà hi tornem amb tota la informació de la ciutat. Gràcies per la seva confiança un dia més. Bona nit.